Doncs la Diputació de Barcelona, des del primer moment doncs, en què es va posar de manifest doncs, la necessitat de que les administracions actuessin i ho fessin de manera contundent envers la crisi de les persones refugiades, doncs el primer que es va fer va ser dotar de 150.000 euros en la campanya que es va obrir des del Fons Català de Cooperació per donar suport a aquestes persones refugiades, una campanya d'emergència que el que preveia era actuar allà on estaven en aquell moment aquestes persones, que eren les rutes de fugida, i en aquelles ciutats de primera acollida, que són les ciutats que estan en l'itinerari per venir fins a Europa d'aquestes persones refugiades. Aquest va ser, diguem, la primera acció. Paral·lelament, i com no podia ser d'altra manera, participar també com a administració local doncs del Comitè d'Acollida de les Persones Refugiades per tal de treballar de manera coordinada totes les institucions del país, totes les entitats encapçalades, doncs, com no podia ser d'altra manera, pel govern de la Generalitat de Catalunya. En aquest sentit, doncs, al costat del govern, coordinant totes les accions, perquè és important doncs, que amb aquests temes no surtin allò bolets o posicionaments individuals, sinó que és important aquest treball de coordinació de tots els actors implicats en aquest tema. I també, doncs, com no pot ser d'altra manera, i la tasca de la Diputació de Barcelona és, com a ajuntament dels ajuntaments, que és aquesta administració, doncs és dotar del coneixement, capacitar els ajuntaments doncs, per tal de formar els treballadors i treballadores per poder obrir aquesta línia que varen fer d'inventari dels recursos locals que podran estar disponibles en el cas de que quan vinguin aquestes persones refugiades doncs puguem oferir, no? Llavors, en aquest sentit, fer tot aquest inventari per entregar-lo al govern de la Generalitat, formar els treballadors dels ajuntaments perquè poguessin fer aquesta tasca, doncs ha estat també doncs, un dels nostres, jo penso, valors en aquesta feina tan important envers a les persones refugiades. He participat com a tècnic representant a la Diputació el Comitè d'Acollida per les Persones Refugiades, que coordina la Generalitat de Catalunya. Concretament, la Diputació el que ha impulsat és una pàgina web que es diu Refugi, en anglès, refugi.gencat.cat, on es dona suport tant a les persones que estan aquí refugiades i volen tenir algun tipus d'informació, com als propis tècnics municipals que volen consultar o volen saber quines són aquelles qüestions que poden ordenar, que poden ajudar o que poden donar suport a les persones refugiades que puguin estar en els seus municipis. També una altra de les iniciatives que s'ha fet des d'aquest comitè ha estat una rèplica de l'exposició que va organitzar la Generalitat justament aquí al Palau Robert sobre el problema dels refugiats in situ. Aquí s'ha fet una rèplica que s'ha fet itinerant per als diferents municipis, ja portem una vintena de municipis que la tenen, amb l'objectiu de sensibilitzar la població de cada un d'aquests municipis sobre quin és el drama que es viu in situ en aquests passadissos, en aquests corredors d'entrada a Europa. Hem aconseguit fer un sol manifest sobre quina és la resposta que ha de donar Catalunya. Hem aconseguit, després d'un cert esforç i un cert treball, unificar aquestes reclamacions, aquestes demandes i aquests posicionaments amb un manifest i amb 10 punts molt concrets. La segona cosa operativa que es fa a part d'això és crear 8 grups de treball. Hi ha 8 grups de treball amb més de 80 actors, vull dir institucions, associacions, etc., que estan articulant tot un ventall de propostes pel que fa a infància, pel que fa a gent gran, pel que fa a salut, pel que fa a la difusió, pel que fa als propis programes d'acollida, els temes jurídics. La Diputació de Barcelona no només treballa amb els refugiats a casa nostra, sinó que també hi treballa en els llocs on s'originen aquests refugiats. Per exemple, un cas molt concret és el del Líban, on hi arriben la major part dels refugiats que surten de Síria, en un nombre enorme, gegantesc, un nombre que, perquè ens adonem de la problemàtica que està vivint aquest país, que arriba a la meitat de la població total del Líban. Per tant, en aquests moments nosaltres el que hem fet és anar als municipis que estan rebent més refugiats i donar-los suport tècnic perquè puguin donar els serveis que han de donar als seus ciutadans i, a més també en els refugiats que els hi van arribant. D'altra banda, també tenim un altre projecte que és molt important, que para l'atenció específicament a la comunitat yazidita de l'Iraq, que ha patit
un genocidi a mans d'Estat Islàmic, especialment en el cas de les dones, que han estat víctimes del terrible tràfic sexual al que les han sotmès, i el que fem ara és acollir aquestes refugiades desplaçades a dins del Kurdistan iraquià per oferir-los la millor atenció psicològica per mirar que superin aquest drama tan terrible que han patit i que ha afectat d'una manera, com podem suposar, doncs, molt, molt negativa a la comunitat yazidita. Nosaltres estem provant que ells puguin retornar finalment a una situació de mínima normalitat el més aviat possible. I a més, crec que també és molt important remarcar que no només ens podem fixar en els conflictes puntuals, per molt importants que siguin, que ens els porten a l'actualitat, sinó que també hem de tenir cura d'aquells refugiats de molt llarg termini, que també en tenim direcció, en relació directa a nosaltres, com per exemple els saharauis, amb els quals nosaltres també hi estem col·laborant i els estem ajudant als campaments que tenen Algèria.